Esta setmana ha hagut d'estar un parell de voltes en urgències de la Ribera. I no anava a fer un vídeo sobre això, però és que estic llegint prou comentaris que diuen que per culpa dels immigrants que col·lapsen la sanitat pública, que si ells ho tenen tot en seguida i a nosaltres ens deixen de costat, saps? I mira, vaig a contar jo, perquè potser és que jo visc en un altre planeta i l'hospital de la Ribera al que vaig anar és el d'un univers paral·lel, això no se sap mai, el multivers d'aixes coses. Resulta que arriba allí a les 7:46 de la vesprà me donen el paperet este que fica la paraula que tixen els monitors, perquè te quidren. A la 1:34 de la nit obria la porta de casa. I n'hi havia gent d'ací de tota la vida, gent d'ací de mitja vida, gent en la pell més fosqueta, gent en la pell més clareta, xiques que portaven el vel, xiques que portaven la pulsareta d'Espanya, persones que no portaven res, gent major, gent jove, n'hi havia de tot. I si vos ha de dir que era majoria, possiblement un 85-90% era gent en la pell clareta. Pues resulta que allí eren 4 gats per haver d'atendre-nos a tots. 4 gates, millor dit, perquè era a finals de Pasqua i possiblement pues, altres igual tenien prioritat en triar-se les vacances i se quedaren elles pringant. I les pobres feien el que podien, no donaven goi. Jo me donava compte que el deteriorament del servici de sanitat ve perquè fan falta recursos. Si haguérem llevat de l'equació a la gent que portava mocaure al cap o gent en la pell més fosqueta, el col·lapse hauria sigut exactament el mateix. Falta gent, falten professionals. Però no perquè no n'hi hagin, sinó perquè el govern nostre, que la sanitat depèn de la Generalitat Valenciana, no vol ficar diners en això, ja està. És que és tan senzill com això. Pues, després ahir vaig tornar a urgències. I n'hi havia en la sala d'espera unes 60 persones n'hi hauria més o menys. En tota la sala d'espera n'hi haurien 3-4 d'origen clarament magrebí. Jo dubte que si n'hi ha un mal servici de sanitat pública siga per eixes 4. Així és que si eixes persones tenen una malaltia o tenen una dolència o un accident més lleu, doncs aniran darrere perquè quan en triatge decideixen la prioritat, doncs cada un li toca. I si és més greu, passaran per davant. Per què? Perquè el mocaure al cap no fa que una persona pugui suportar millor el dolor per deixar passar davant al que ha nascut en la Ribera. Hem evolucionat així, què tenim que fer? Jo a voltes me fico un mocaure al cap i, el dolor només se'n va. Doncs és aixina. Els immigrants no col·lapsen. El que col·lapsa és no ficar diners on toca. I diners n'hi ha. I deixeu-se estar de que tot va parar a d'ells, perquè no va parar a d'ells. Va a parar a qui més té. Perquè quan no paguem els impostos que mos toquen, que jo no dic que no siguin discutibles, tot n'hi ha que veure on va parar i en què es gasta. Però els de la sanitat, jo vull que vagin més diners ahir. Així és que deixeu-se estar dels immigrants, que la culpa no és d'ells. La culpa és que els diners no van on toca.